Bueno, bona vesprada a tots. Estem ací donant-vos suport, com hem fet sempre des del minut 1. Des del moment que pactarem una proposta alternativa que volien consensuar amb el PP per a que Radio Televisió Valenciana, la nostra, tinguera futur. I avui, un any després de l'ero més salvatge que s'ha fet en qualsevol televisió pública d'Europa, la ràdio i la televisió pública d'Europa, l'ero més salvatge, vos hem de dir que aquesta batalla l'anem a guanyar. Perquè som majoria, tenim raó i el poble valencià té una ràdio i televisió pública valenciana de qualitat con la que vosaltres heu fet. I per tant, aquesta batalla l'anem a guanyar. Totes i tots junts. Radio Televisió Valenciana va néixer d'un consens important com un element fonamental de la nostra autonomia per a prestar un servei públic i per a defendre la nostra identitat col·lectiva. Ells són els que han prostituït Radio Televisió Valenciana portant-la al nivell que la van dur. Vosaltres sou els que vau treballar i els que heu sigut arraconats com a vos professionals. Però les coses estan canviant. Vicent Minsuf ha parlat del que ha passat en este any i passaran noves coses. El primer que passarà és que li hem dit molt claret al PP que no anem a deixar que se continuï especulant i fent negoci en el contracte programa per productores alienes a la nostra terra. I no anem a consentir que el contracte programa servisca per omflar les butxaques de quatre productores alienes i corruptes. No ho anem a consentir. I dir-vos que si es mantenim units, si continueu donant aquest exemple de civisme amb els projectes que heu posat en marxa cooperatius com Mil de Nou i Nou Exili, si es treballem tots junts sense caure en les... sense caure en el fatalisme i treballant, contribuirem tots junts i totes juntes a que hi hagi un canvi a la Generalitat Valenciana, un canvi en profunditat, un canvi seriós, on posarem per damunt de tot la recuperació d'una ràdio i televisió pública per al poble valencià, feta per els professionals, en contracte programa, una televisió que serà l'orgull de la nostra terra i no aquesta televisió que ens han portat ells. Per tant, mantingueu-vos forts, units, i aquesta batalla l'anem a guanyar quan democràticament tirem fora de les institucions els lladreros i els que ens han portat a aquesta situació. Ànim i endavant!